Hola, bona tarda. La classe de Reis i Reines anem a fer una obra de teatre que es diu... Història d'un mig pollastre. La història se la deixem. Comença. Aquest conte comença. Hi havia una vegada un mas on vivien 2 velletes i 4 gallines. I aquestes velletes donaven menjar a les gallines. Però de sobte la velleta va veure que hi havia un pollastre que no coneixia. I què va dir la velleta? Tinc un pollastre que no és meu. Haig d'anar a menjar. No vol menjar. Se ponerà. El mig pollastre no volia menjar perquè volia viure per el bosc i començar a recollir ell el seu propi menjar. Oh! S'ha trobat un dineret perquè és el mig pollastre. Jo sóc el mig pollastre. Que era tot femeret. M'he trobat un dineret. I va pensar, ui, amb aquest dineret marxo cap al castell perquè vull casar-me amb la princesa. I anava cantant la cançó. Vaig a casar-me amb la filla de rei. Vaig a casar-me amb la filla de rei. Oh! De sobte es va trobar al riu. I el riu què li va dir al mig pollastre? Mig pollastre, on vas? A la casa del rei. Els deixo passar. Et deixo passar. Entra pel meu veu. I se'l va menjar. El mig pollastre es va menjar a la seva panxona, al riu, tot el riu se'l va menjar. I va seguir el seu camí cap al castell. Cantant la cançó. Vaig a casar-me amb la filla del rei. Perquè ell, que era tan d'un femeret, m'he trobat un dineret. Oh! De sobte es va trobar amb la massa. I la massa li va dir... Massa. On vas, mig pollastre? A la casa del rei. Això serà si no et deixo passar. Entra pel meu veu. I se'l va menjar. El mig pollastre es va menjar a la massa i la té aquí a la panxona i va seguir el seu camí al castell. Vaig a casar-me amb la filla del rei, perquè soc la filla del rei. M'ha donat un femeret, m'he trobat un dineret. Però, caminant pel bosc, es va trobar amb la guineu. D'on vas, mig pollastre? A la casa del rei. Això serà si te deixo passar. Entra pel meu veu. I se'l va menjar a la guineu. I ara té aquí a la panxona el riu, la massa i la guineu. I va seguir
cap al castell. Quan va arribar al castell, va donar un salt i estava allà el rei esperant-la. El rei. Amb cara d'enfadat, que estava el rei, i li va dir al mig pollastre: vaig a casar-me amb la filla del rei, perquè sóc més ric que no ell. Vaig ara tu femeret, m'he trobat un dineret. Però el rei no estava content. Estava molt enfadat. A veure com fa que cada enfadat que tu saps fer. I va cridar als guàrdies! Agafeu el mig pollastre. Atraient els altres pollastres. Que la matin. Oh! I van deixar el mig pollastre amb els altres pollastres per a que ells que eren més grans se'n menjaren. Però, quan els guàrdies i el rei se'n van anar, el mig pollastre va dir: la guineu surt, ara és la teva. I la guineu va venir i es va menjar els pollastres. Se'ls va menjar a tots, els pollastres. Gràcies, guineu. I el mig pollastre va tornar al castell molt content ell. I el rei estava un altre cop allí. I ara, amb més cara d'enfadat que abans, i va tornar a cridar: guàrdia! Coged mi pollastre i quemad-li. La porteu a l'olla. I el porteu a l'olla. El porten a l'olla. Molt bé. I quan els guàrdies i el rei se'n van anar, el mig pollastre va dir: massa, surt, ara és la teva. I la massa li va fer un... i va trencar l'olla i el mig pollastre va poder escapar. Oh! Va tornar al castell. I allà estava el rei un altre cop. I el rei, amb molta cara d'enfadat, perquè ja no podia més amb aquest mig pollastre, va dir: guàrdia! Agafeu el mig pollastre a posar-lo al foc. al foc. El van portar al foc. I el cremaran viu. Muhammad, has de posar el foc. Es va engegar la foguera. El mig pollastre tenia molta por, Ara què fa? A qui crida ara? A l'aigua, molt bé. I va dir: riu, surt, ara és la teva. el riu va anar i va agafar la foguera perquè la va parar. I ja no hi ha foguera. I el mig pollastre, molt content, va marxar un altre cop al castell. I allà estava el rei, que va dir... No, ja no diu guàrdia, no? Ha guanyat mi pollastre. Ha casat la meva filla. Oh, el mig pollastre ha guanyat i s'ha de casar amb la seva filla. Doncs ara s'han de fer el casament. El rei amb la reina s'ha de poder.
I a la princesa amb el pollastre. I els convidats, que són la gent del poble, sortiu. Perquè estan amb la cerimònia, que estan casant-se a la princesa i al mig pollastre. Però la princesa està contenta? No està contenta la princesa. I el rei està content. No estan contents perquè, clar, la princesa casant-se amb el mig pollastre, doncs, clar, la gent no podia contestar. Ja s'han casat el rei seu. Quan van marxar al castell, la princesa i el mig pollastre, no cap allà, es van asseure a la seva habitació i la princesa, què li va fer? Què li va fer? Mirar, saps? El què, no? Què li va fer? I diu, ui, ahí té una cosa. Té una cosa aquí. I li la va treure. La té aquí, I... Què soroll? Ja està. El mig pollastre es va convertir en príncep i li va dir: Princesa meva, et vols casar amb mi?